Valentina Tereshkova va néixer a Bolshoi Mastenikovo, un petit poble de la província d'Iroslavi, Rússia. Era filla d'un mecànic agrícola que va morir lluitant a la campanya contra els nazis i d'una dona treballadora d'una fàbrica textil. Va anar fins als 17 anys a l'escola. Va tenir que deixar els estudis per posar-se a treballar i ajudar a la mare a portar la família. Al mes d'octubre de 1961, el general Nikolai Komanin, el cap de cosmonautes que volia incorporar cinc dones en un nou cos d'astronautes la va escollir per participar a un ambiciós programa espacial. El 16 de febrer de 1962 va ser seleccionada per formar part del cos femení de cosmonautes de la Unió Soviètica. Per fi, el 16 de juny de 1963 va viatjar amb la càpsula espacial Vostok 6 i va esdevenir la primera dona i la primera civil en volar a l'espai, on hi va estar dos dies, 23 hores i 12 minuts. Va estudiar a l'Acadèmia de les Forces Aèries, Jukovski. El 30 d'abril de 1970 va ser nomenada coronel de l'exèrcit soviètic. A 1977 va rebre en enginyeria aeronàutica. Va ser escollida per diversos càrrecs polítics, va estar al Soviet Suprem i després al Comitè Central del Partit Comunista. Al 1997 es va retirar de les forces aeres. Tereskova va ser nomenada heroïna de la Unió Soviètica, la màxima consideració concedida per l'URSS. Fins que el 30 d'abril de 1997, davant de la indiferència general, es va retirar definitivament.